Molt bona tarda a tothom. Moltes gràcies per haver vingut aquesta tarda al Palau Macanya. 8 de març, Dia de la Dona Treballadora. Deixin-me que els digui que alguns de vostès ens han escrit aquests dies preguntant-nos com és que hem programat un acte, una conferència avui, el dia 8 de març, tenint en compte que hi ha una sèrie de mobilitzacions i la vaga feminista. Deixin-me que els digui que per part de la Fundació Catalunya Europa i segurament compartit per la resta d'institucions, donem plenament suport a la vaga feminista, a la causa feminista i a la lluita per la igualtat i contra la discriminació. Deixin-me dir també que aquesta és una conferència, un acte que teníem programat ja gairebé des de fa un any, quan ens va confirmar el professor Colin Crouch, i que és la nostra manera també de contribuir en la lluita contra les desigualtats de gènere, tenint en compte que són també una conseqüència de l'estructura neoliberal que la genera. Per tant, esperem amb aquest acte també contribuir en la lluita contra la desigualtat de gènere. Aquesta és una de les sessions segurament més esperades. Ha generat molt interès, ha suscitat molt interès per part de molta gent. Aquestes sessions les realitzem durant 2 dies. Vam començar el juny de l'any passat amb el professor Joseph Stiglitz, analitzant des d'una perspectiva econòmica les desigualtats. Vam continuar analitzant les conseqüències de la desigualtat amb Kate Pickett. Després vam tenir Gabriel Zucman, de l'equip de Thomas Piketty, parlant de l'evolució global de les desigualtats i l'efecte de l'evasió fiscal. Al desembre vam tenir a Jacob Hacker, parlant de com afrontar la desigualtat des d'una altra perspectiva, des de la predistribució. Ara fa uns mesos vam tenir també el Frank Mollert, que va parlar de com combatre les desigualtats des de la innovació social. I avui tenim l'interès d'aquesta sessió, és parlar des de la relació entre desigualtats i democràcia, entre desigualtats i política, i com fem front o com és possible la reforma del pensament dominant, de la cultura dominant del neoliberalisme. I qui millor que fer-ho que amb Colin Crouch. Let me say that it's a great pleasure to welcome... És un gran plaer donar-li la benvinguda al Palau Macanya aquí avui. Diré algunes paraules per explicar l'obra intensa i prolífica del professor Crouch. És professor a la Universitat de Warwick, ha estat membre de l'Institut Max Planck, ha estat ensenyant en moltes universitats, com per exemple la Universitat d'Oxford, la London School of Economics, l'Institut Europeu de Florència i ha estat vicepresident de l'Acadèmia Britànica de Ciències Socials. El professor Crouch ha publicat i ha fet recerca en molts camps, concretament en els camps de la sociologia i política comparatives, i un dels seus camps d'estudi més importants ha estat la relació difícil entre les desigualtats i la democràcia a la nostra societat. El 2004 va publicar un dels seus llibres més famosos, La postdemocràcia, on va anticipar alguns dels desafiaments principals als quals ens enfrontem actualment a les democràcies occidentals. I aquest llibre ha estat molt influent i ha fet una aportació important al gran debat que tenim actualment sobre la democràcia. Abans de passar-li la paraula, he de dir que quan vàrem convidar el professor Crouch fa més d'un any, ell va acceptar de manera entusiasta per tal de participar-hi. I ell va proposar, va suggerir
plantejar la qüestió de si el règim neoliberal pot ser reformat, la qual cosa nosaltres vam pensar que era un tema molt pertinent i molt rellevant. I ell va afegir, i permeteu-me que el citi, com el meu vell amic Morgan Streck, jo crec que la reforma del sistema neoliberal és possible i fins i tot factible. I m'agradaria donar la benvinguda, m'agradaria poder desenvolupar el per què això podria ser així, com podria succeir. Professor Crouch, ara estem l'any 2018, han passat 14 anys des de la publicació del seu llibre. Permeti'm que li plantegi una pregunta senzilla com a punt de partida. Per què pensa vostè que hi ha una necessitat urgent de reformar el sistema neoliberal? Molt bé, abans de respondre a aquesta pregunta que tu dius que és senzilla, permeteu-me que us doni les gràcies per haver-me convidat i per haver-me donat la benvinguda. Jo sento que la raó per la qual doncs hi hauria persones aquí entre el públic, malgrat el Dia Internacional de la Dona, és que jo no compto com una activitat laboral, oi? És a dir, que si vens aquí no és per feina. És a dir, a veure, com podria ser reformat el règim neoliberal? La raó per la qual el sistema neoliberal necessita ser reformat és perquè està ignorant tantes necessitats socials. El neoliberalisme bàsicament tracta sobre la subjecció cada vegada més ampla de la vida a les forces del mercat. I jo ja veig un problema amb això. Sovint sotmet cada vegada més grans parts de la vida a la dominació de les grans corporacions. I això en si mateix és un problema. El sotmetre cada vegada més parcel·les de la vida als mercats significa que aquestes necessitats que no poden ser servides pel mercat doncs són ignorades. El dany mediambiental és l'exemple més important, per exemple. Les desigualtats és un altre exemple. És a dir, que si continuem empenyent el neoliberalisme cada vegada més, d'altres parcel·les de la vida quedaran ignorades i destruïdes. Molt bé. En el teu llibre recent sobre la reforma del neoliberalisme, vostè ha esmentat que hi ha contradiccions inherents dins del neoliberalisme. Vostè parla del neoliberalisme del mercat i del neoliberalisme corporatiu. Sí, jo crec que de fet existeixen tres contradiccions a les quals s'enfronta el neoliberalisme. La primera contradicció és entre el neoliberalisme corporatiu i el neoliberalisme del mercat. La segona contradicció és la relació que existeix entre el neoliberalisme i els nous moviments populistes xenòfobs. I la tercera contradicció, que de fet és més propera a les vostres preocupacions pel que fa a la desigualtat, és el fet que a mesura que avança el neoliberalisme augmenta la desigualtat i això comença a afeblir el consum de masses, la qual cosa és necessària perquè el neoliberalisme s'autoalimenti. Però per remetre'm a la primera contradicció, diré el següent. Quan llegeixes la ideologia neoliberal o les seves presentacions polítiques, parlen només que dels mercats, parlen de la manera en què si tinguéssim mercats perfectes, cada individu podria, doncs, inscriure les seves exigències, demandes o necessitats i l'economia pot respondre-hi. És a dir, que totes les necessitats són servides, ningú no domina, perquè en el mercat només pots vendre béns i serveis si la gent està present per comprar-los, hi ha competició entre molts subministradors i hi ha molts consumidors i tot funciona de manera perfecta i molt bé. Ara bé, en grans parts de l'economia això és veritat, és a dir, hi ha molts productes, béns i serveis que com a consumidors és molt agradable tenir tot un ventall d'elecció, de diferents béns. Si una empresa fa fallida no té importància perquè hi ha d'altres empreses que ens subministraran i les empreses tenen tot un ventall i varietat de clients, de manera que poden produir productes molt diferents. I jo puc veure com aquest model funciona molt i molt bé.
Ara bé, hi ha dos problemes. El primer és un problema intern d'aquest model, que ja he esmentat fa pocs minuts, i és que si tens una necessitat que no forma part de la transacció del mercat, aleshores no podràs tenir, no podrà quedar coberta aquesta necessitat. No pots comprar la felicitat. El mercat no et pot fer feliç. Si doncs, vols comprar felicitat, hauràs d'anar a d'altres institucions. Això és un exemple evident. Però després hi ha un altre conjunt de problemes. I és que en molts sectors de l'economia no tens un mercat perfecte com aquest, on els productors entren i surten, els consumidors entren i surten i tothom té molt de marge d'elecció. Hi ha sectors de l'economia on, més tard o més d'hora, només un nombre molt petit de grans multinacionals podran competir. I això redueix la tria. També, si una d'aquestes multinacionals fa fallida, hi haurà un xoc en tot el sistema. Mentre que en una veritable economia de mercat això no succeiria. I això és veritat de diferents sectors que entendreu molt i molt bé, com per exemple el sector de l'energia, l'aigua, el sistema de ferrocarrils. En aquests sectors és molt difícil tenir un veritable mercat amb molts productors. Això ho teníem en el passat, sota propietat pública. Sota la pressió del neoliberalisme, aquestes coses han estat privatitzades gradualment, però no han produït mercats veritables. El que tens és la dominació d'un nombre petit de grans corporacions, de grans multinacionals. La banca global també és un altre gran exemple de com, al final... A veure, hi ha molts bancs petits que proporcionen serveis especialitzats, però l'economia mundial està dominada per un nombre molt petit de bancs, i tal com vàrem saber l'any 2007 i l'any 2008, només necessites que un o dos d'aquests grans bancs tinguin problemes i tot el sistema financer mundial queda afectat. Més recentment, hem vist un sector molt nou de l'economia, que aparentment semblava ser un sector de mercat neoliberal perfecte, que és el sector de la tecnologia de la informació i l'internet. Hem vist com s'ha desenvolupat. Per començar, com dic, al començament semblava un mercat pur, però molt i molt ràpidament ha passat cap a la dominació per part d'un nombre minúscul de grans multinacionals gegantines com Google, Amazon, etc., que produeixen una més gran concentració de poder entre empreses que es basen en l'utilització de les plataformes de la tecnologia de la informació. I l'exemple més gran que tots i totes coneixem molt bé és Uber, la taxi global, l'empresa de taxi global, però també hi ha d'altres exemples. A veure, com han arribat aquests? Internet i la tecnologia de la informació, que inicialment, com dic, va produir una enorme diversitat de productors. Com és possible que hagi acabat dominada per un nombre tan petit d'empreses? El que succeeix aquí és una cosa que els economistes anomenen, i és una frase molt poc útil, perquè no té sentit, aparentment, externalitats de xarxa, l'anomenem. Què significa externalitats de xarxa? Significa, per un economista, que si tenir una gran xarxa és fonamental per l'èxit d'un negoci, aleshores, molt i molt ràpidament, un monopoli o una dominació per part de dues o tres empreses es produirà. I això és per una raó molt important, i és que abans, quan comprar o vendre és una xarxa, sempre vols la xarxa més gran possible. Si utilitzes un cercador a internet, vols el més gran, vols Google, perquè la resta són massa petits. De manera que molt i molt ràpidament hi ha avantatges enormes en ser el jugador més gran. Pots aixafar la resta, si ets gran, perquè qui voldria unir-se a la xarxa, a la segona xarxa, quan de fet pots gaudir de la més gran? És molt diferent si pensessis en un producte molt diferent. Per exemple, si pensem en vestuari, en roba. És veritat que hi ha algunes empreses dominants, hi ha empreses doncs, de roba mundial, com Zara, per exemple, però ningú no dirà mai
només compraré la meva roba de l'empresa més gran. No, normalment vols fer el contrari. Vols que la teva roba sigui diferent al de la resta, i de manera que vas a petites botigues locals o estàs encantat de tenir un ventall ampli de botigues, de manera que puguis canviar d'opinió. I aquest és un sector on el mercat funciona molt bé. De manera que aquest tipus de sector, on hi ha tria i possibilitat d'elecció, i aleshores moltes empreses poden sostenir-se. Però quan el que compres és una xarxa o accés a una xarxa, hi ha grans avantatges en ser el més gran. I és per això, perquè aquesta és la raó per la qual la part més nova de l'economia, la part que és més central de la nostra economia, molt ràpidament es distancia de ser un mercat pur i passa a la dominació del que jo anomeno el neoliberalisme corporatiu, on la dominació no és del mercat, sinó d'un nombre molt petit de jugadors clau. Molt bé, i això és problemàtic en si mateix, perquè significa un ventall d'elecció o de tria reduït, i significa que si qualsevol d'aquestes empreses abandona el sistema o entra en fallida, es produirà una crisi fonamental, una crisi enorme, la qual cosa significa, com vam saber l'any 2008 amb els bancs, que els governs hauran de rescatar-los per salvar-los. Si mireu al voltant de l'economia en qualsevol país, l'any 2009 i l'any 2010, hi havia empreses amb dificultats a tot arreu. Hi havia un sector que estava molt i molt content, que és el sector de la banca, perquè estaven sent rescatats. I tothom patia per salvar-los, perquè eren tan importants pel sistema. De manera que havien estat desreglamentats i ara van esdevenir un sector que ens dominava a nosaltres. Una altra conseqüència d'aquest neoliberalisme corporatiu dominat per un nombre molt petit de grans multinacionals és que esdevenen actors polítics. És molt difícil per una empresa que es troba en un mercat competitiu ser políticament activa. Només ho poden fer formant associacions o patronals que representin el seu sector. Perquè si una empresa que utilitza recursos per dur a terme acció política, els seus preus pujaran en comparació a les empreses que no gasten diners amb això. Per tant, hi ha un enorme incentiu a les empreses en mercats competitius de no implicar-se massa amb la política. Però això canvia amb les empreses dominants que dominen el sector, perquè ells guanyen beneficis massius i amb molt poques d'elles i totes poden col·lusionar i estar d'acord i sí, dedicar recursos per la política. I no hi ha cap mena de control de mercat en això. I on tens la dominació per part d'un nombre molt petit de multinacionals, tindràs, doncs, una pressió política tipus lobby molt gran sobre els governs. El sector energètic és un bon exemple d'això, per exemple. Les multinacionals gegantines esdevenen, per tant, agents polítics. I aquesta és una de les regles principals del mercat, de l'economia de mercat. Segons la teoria, allò econòmic i allò polític haurien d'estar separats, de manera que puguin dedicar enormes recursos a fer pressió política per tal de protegir els seus interessos contra les persones que s'oposin als seus interessos i per guanyar favors i accés a nous mercats que reforçaran els seus beneficis encara més i reforçaran la seva capacitat per dur a terme acció política encara més. I això condueix a un nou tipus de desigualtat, que no és únicament la desigualtat dels recursos econòmics, sinó que esdevé una desigualtat profunda a nivell de recursos polítics, la qual cosa contradiu la democràcia mateixa. Molt bé. I aquesta és la manera en què el neoliberalisme està soscavant-se a si mateix, està afeblint-se a si mateix, perquè en lloc de tractar de mercats, com hauria de tractar la teoria, de fet, està afectant el mercat mateix. I això és molt interessant, perquè és com una fal·làcia, no? Perquè tenim la narrativa del pensament dominant que diu que vivim en un mercat pur, però de fet estem governats pel neoliberalisme corporatiu, que és contrari a la competitivitat i espera que els governs els recolzin pels seus propis interessos. Sí, hi ha un altre aspecte de tot això. He esmentat com el mercat
no pot servir necessitats que no puguin ser expressades en el mercat, especialment els danys mediambientals. Hi ha una manera curiosa en la que el neoliberalisme corporatiu, és a dir, les grandíssimes multinacionals, poden ser socialment responsables, perquè estan en una situació de mercat tan dominant que no tenen por de la competició, no tenen por de la competència i poden dedicar els seus recursos a bones causes, de manera que trobes que la Fundació La Caixa, per exemple, si ets una empresa dominant, de fet pots ser una bona ciutadana, com ho és la Fundació La Caixa, de la mateixa manera que una empresa que està en competició té moltes dificultats de fer-ho. I ens hem beneficiat d'alguna manera de les activitats d'aquestes grans corporacions. Sí que ha resolt un problema que el mercat mateix no pot resoldre. El problema, evidentment, és que l'elecció o la tria de causes que seran recolzades i quines necessitats ignorades són recolzades és una tria feta per el Consell d'Administració d'aquestes grans multinacionals. No és un procés democràtic. Donaré un exemple que em sembla molt bo. És petit, però em sembla molt bo. Mireu, si analitzeu la indústria d'aliments marins, i a Barcelona sabeu què és el menjar marí. Moltes empreses produeixen tonyina. I em preocupa molt dir-vos que la tonyina es captura d'una manera que no faci mal als dofins. Això és el que diuen. És una tonyina amistosa envers els dofins, diuen les empreses que fabriquen tonyina o llaunes de tonyina. I aquestes mateixes empreses empleen esclaus, literalment, als vaixells, especialment a Tailàndia. Esclaus de Birmània són les persones que treballen en aquests vaixells. I jo no conec cap empresa que digui les nostres, diguem, el producte que pesquem no és pescat per esclaus. No, diuen que són amistosos envers els dofins, però no envers els seus treballadors. Quan les grans corporacions fan, doncs, quan farden d'un bon comportament, hauríem de preguntar-nos quin és l'aspecte que estan amagant. I això hauria de ser, doncs, important a l'hora de tractar quines són les necessitats que estan sent ignorades. Pensa vostè aleshores que hauríem d'esperar que aquest neoliberalisme corporatiu prendrà accions estratègiques per tal de reaccionar davant dels desafiaments globals? Poden tenir algun incentiu per fer-ho? De vegades sí. Si tenen por de la mala reputació, per exemple. Mira, aquesta és una cosa interessant pel que fa a les corporacions dominants, i és que són molt sensibles davant dels consumidors. Mira, hi ha un article molt interessant, publicat, no recordo qui el va escriure, és una d'aquestes dones nord-americanes molt actives en els moviments de consumidors, i l'article es titulava "Potser no votarem més, però tots anirem de compres". A veure, no és un eslògan massa bo, Dir, molt bé, la gent no està interessada en la política, però continuem comprant, som consumidors, i podem utilitzar el nostre poder com a consumidors per tal de castigar les empreses que fan algunes coses. I, d'alguna manera feble, sí que funciona això. Hi ha un cert poder dels consumidors, però és gairebé com una cosa de moda, oi? No està bé portar roba que està passada de moda o sabates que estan fabricades per feina infantil. D'acord, però és poc. Aquí diem que si no ens escolten com a votants, ens escoltaran com a consumidors. I suposo que és el mateix. Sí, és el mateix. Vostè també ha esmentat el problema, doncs, el ressorgiment de la xenofòbia com un dels problemes principals als quals s'enfronten les nostres democràcies. Vàrem tenir les eleccions a França, després Brexit, ara les eleccions a Itàlia. Penses que aquest fenomen podria ser tractat de la mateixa manera? Com a part de les conseqüències del neoliberalisme?
A veure, d'una manera bastant indirecta sí que podríem culpar la globalització i el neoliberalisme, però només parcialment. Jo penso que hem de ser més realistes al respecte. Una de les coses que ha produït el neoliberalisme és la globalització, que jo penso que en general ha estat bo per als éssers humans, en general, arreu del món. Però certament la manera desregulada en què s'ha produït ha causat xocs en diferents països i ha conduït a una tendència, la tendència a culpar a les forces estrangeres de tot, perquè la globalització està allà fora, en el món, fora del teu propi país. I si la gent pateix de globalització o pensen que pateixen per causa de la globalització, això fa que comencin a culpar els estrangers dels seus diferents patiments. Això és el que utilitza Trump, per exemple. En segon lloc, d'alguna manera, a veure, només la reforma parcial del neoliberalisme poden tractar els terribles conflictes que tenim actualment a Orient Mitjà i a Àfrica. Podríem dir que d'alguna manera el neoliberalisme pot ser culpat per parts d'aquests conflictes, en particular en les diferents guerres pel control dels minerals que tenim a Àfrica. Però jo no crec que sigui correcte intentar explicar els conflictes de Síria, Afganistan, Iraq, Sudan i Líbia com a conflictes causats pel neoliberalisme. Hi ha en allà d'altres factors, antagonismes i odis, que ja hi eren abans del neoliberalisme i que continuaran després del neoliberalisme. Però diguem que ha estat una altra força que ha causat la xenofòbia. També pots dir parcialment, d'una manera molt parcial, podries dir que l'antagonisme que existeix actualment entre el món occidental, entre el món industrialitzat i desenvolupat i l'islam, és un resultat de la globalització. Perquè a mesura que els pobles entren en contacte els uns amb els altres, també s'enfronten a estils de vida que poden trobar negatius. I clarament, des de molts punts de vista, la relació entre el món islàmic i tota la resta ha produït molts xocs d'aquesta mena. Des de punts de vista molt complexos que surten fora, diguem, dels límits del nostre debat d'aquest vespre. I la xenofòbia és una força immensa. I arreu d'Europa, especialment en els països de l'Europa Oriental, als Estats Units i fins i tot al Japó, i també a l'Índia i a d'altres parts del món. Ara bé, la relació entre això i el neoliberalisme és una relació molt interessant i molt complexa. Perquè si mirem enrere els darrers 40 o 50 anys, el conservadorisme i el liberalisme han creat una mena de coalició i han governat la major part dels països en un moment donat o un altre. Si tornem enrere, en els segles XVIII i XIX era molt diferent, eren enemics l'un de l'altre, però el neoliberalisme i el conservadorisme es varen unir per lluitar contra el desafiament del socialisme. I ens hem habituat a que ens governin, neoliberalisme i conservadorisme. Gradualment, el conservadorisme i el neoliberalisme s'han confrontat dins de casa seva a forces problemàtiques. Els conservadors sovint romanen com a persones conservadores assenyades, com l'Angela Merkel, però estan sota pressió per part de les ales més nacionalistes dels seus moviments. Els liberals normalment són liberals socials, són liberals en el sentit més ampli de la paraula, però cada vegada més han esdevingut liberals econòmics. I les dues forces que semblen tenir més dinamisme en aquests moments, les dues forces que veritablement estan fent avanços, és el neoliberalisme i el conservadorisme xenofòbic, deixant al vell mig
els conservadors moderats i els liberals moderats. A l'esquerra mirant aquestes dues forces. I són forces que, de fet, són profundament antagonistes, les unes contra les altres, però estan junts en aquest neoliberalisme conservador, en aquest consens, però són dues veus molt diferents, perquè el neoliberalisme no vol, doncs, el que vol són mercats, i els mercats són universals. El neoliberalisme no està interessat en les fronteres nacionals, ètniques, culturals o de gènere, mentre que, evidentment, la xenofòbia sí que està interessada en aquestes fronteres. De fet, la xenofòbia tracta sobre fronteres únicament. I ara hi ha moltes esquerdes i divisions que estan apareixent dins del front de consens entre els neoliberals i els conservadors. I això ho veiem des de diferents punts de vista. Però si analitzem el meu país, per exemple, la Gran Bretanya, ara mateix, mireu els grups neoliberals més importants. Quina és la seva actitud envers el Brexit? La major part d'ells són molt hostils al Brexit. Si agafem, per exemple, la revista The Economist, que és el diari, diguem, que és diguem, l'eina teòrica i l'eina ideològica del neoliberalisme és molt hostil al Brexit. I la major part dels empresaris i homes i dones de negoci són molt hostils al Brexit, però els neoliberals més polítics diuen si podem concentrar l'atenció de tothom sobre l'oposició de les institucions transnacionals i si ens concentrem en l'estat-nació, si ens concentrem en els problemes causats pels immigrants, aleshores la gent abandonarà o deixarà el mercat global sol. No es preocuparà pel mercat global. I això estava a la ment dels multimilionaris que varen decidir recolzar Donald Trump. Varen dir, hi ha un perill després de la crisi francesa de que la gent s'oposi als negocis. Necessitem d'una persona que porti això en una direcció diferent. I arriba el senyor Donald Trump i critica les elits, però no critica les elits perquè siguin riques, perquè ell és un dels homes més rics del món, sinó que critica les elits perquè són neoliberals envers els mexicans i els musulmans. I tot aquest odi, el descontentament del poble americà que sentia que el món els tractava malament, va ser canalitzat contra aquests grups minoritaris, els hispans i els musulmans. Però, d'altra banda, això esdevé problemàtic. Comença bé. Donald Trump diu, molt bé, he fet que tothom dirigeixi la seva atenció contra els musulmans i mexicans, ja no ataquen les grans multinacionals, i ara us donaré a vosaltres, els rics, faré retallades fiscals que us afavoriran i reduiré encara més la despesa en seguretat social, la qual cosa us donarà encara més diners, retallaré les poques reglamentacions que queden sobre la banca, de manera que encara podrà guanyar més, i el consens general de les elits és que estaven molt contents. Quan diu, el següent pas és que protegirem ara el sector de l'alumini, de l'acer i del carbó, i tindrem lleis proteccionistes, això trenca la primera regla del neoliberalisme. I ara a Nord-Amèrica hi ha tensió entre els neoliberals xenofobs i els neoliberals clàssics. El neoliberalisme, doncs, i els conservadors es troben al llit junts, però no s'avenen, no estan a gust al llit. I són l'amenaça més important de l'altra. Una amenaça molt més gran de la que representa l'esquerra en aquest moment. Però el neoliberalisme pot utilitzar la xenofòbia com una manera d'evitar la crítica i culpar a un altre enemic, com els estrangers o els immigrants, correcte? No és la causa dels problemes que el neoliberalisme produeix. Sí, és això el que he dit, correcte. Però és una relació molt perillosa, perquè els moviments xenòfobs habitualment volen economies molt protegides. Si mires arreu els moviments xenòfobs que tenim, per exemple, el moviment xenòfob a Polònia o el moviment de Marine Le Pen a França amb el Front Nacional,
ella mai no ha estat una neoliberal. Ella sempre ha estat una proteccionista que creu fermament en l'estat del benestar si és pels veritables francesos, no pels immigrants o estrangers. I un altre país però molt interessant, on en aquests moments el moviment xenòfob és molt important, és Dinamarca. Hi ha un partit polític xenòfob molt important que diu sí, volem un estat del benestar, però danès. Només pels danesos. I ara per ara estan recolzant un partit neoliberal al govern, però cada vegada més diuen no ens agradeu perquè esteu intentant destrossar l'estat del benestar. Nosaltres volem un sistema danès pels danesos. Per tant, hi ha aliances de conveniència entre el neoliberalisme i la xenofòbia, però es tracta d'una aliança perillosíssima per cadascun d'ells, perquè bàsicament són hostils els uns envers els altres i només poden fer pactes temporals. Ja veig. En el seu llibre sobre la postdemocràcia, vostè diu que l'energia política està fora de les institucions democràtiques clàssiques, partits polítics, eleccions, parlaments, etc. I s'han anat a un altre lloc, a les èlits polítiques i econòmiques. Ara aquest neoliberalisme corporatiu deixa espai per la democràcia? A veure, quan jo vaig escriure aquest llibre, que va ser l'any 2003, jo vaig dir que a les democràcies avançades d'Europa, als Estats Units i d'altres llocs, estàvem de camí cap a una democràcia corporativa. Perquè per mi la postdemocràcia és un sistema que tu acabes de descriure perfectament, on les institucions democràtiques funcionen però l'energia se'n va a un altre lloc i això significa que el joc democràtic o que la democràcia esdevé un joc. Hi ha gestors polítics que gestionen les eleccions, que produeixen les polítiques, produeixen les demandes, utilitzen les tècniques del màrqueting i de la indústria publicitària i creen un sistema de competició molt artificial. A veure, jo no he dit que hàgim arribat a aquesta situació, perquè puc veure algunes quotes d'energia que arriben o que venen de la societat civil cap al sistema polític i el manté viu i veig moviments lliures. El feminisme és un d'ells, el moviment verd és un altre moviment lliure i amb dubte he d'acceptar que el populisme xenòfob és un tercer moviment. Què ha succeït des d'aleshores? Doncs bé, el tercer moviment ha esdevingut el més important dels tres. En particular, el moviment verd s'ha quedat molt petit i aïllat. Però les societats, sempre i quan les societats civils siguin capaces de produir moviments que obtinguin, que puguin atreure el públic, com hem vist en el feminisme aquí, el ressorgiment de tot això, aleshores, això significa que la democràcia encara és viva. I per això em sembla tan interessant, i és una miqueta decebedor realment, la manera en què jo veia la postdemocràcia com una cosa que succeeix quan els sistemes polítics mostren senyals de cansament. Perquè ens habituem a les eleccions cada 4 anys i ja no hi participem i ja no ens importa. De fet, la part del món on el moviment cap a una postdemocràcia sembla estat més ràpid és l'Europa de l'Est i l'Europa central, on la democràcia encara és jove. I s'esperaria que la gent d'aquesta part del món encara valoressin la seva democràcia. I durant alguns anys, durant la dècada dels anys 90, sí que l'apreciaven i la valoraven, però després van succeir algunes coses. La participació a les eleccions va caure dramàticament. Si analitzem les xifres de votació dels països de l'Europa de l'Est, senzillament cauen en picat, massivament. Ha caigut a tot arreu, però a l'Europa de l'Est desapareix pràcticament. En segon lloc, molt pocs partits polítics han pogut desenvolupar veritables arrels a la societat civil. Sempre tenim partits polítics, perquè, home, diuen, molt bé, per tenir unes eleccions necessites partits polítics, però normalment viuen poc i normalment es desenvolupen al voltant d'un home molt ric, que gasta molts diners i després s'avorreix i se'n va.
I també una conseqüència de tots aquests anys de socialisme d'estat és que la societat civil és molt feble. I si trobes un grup social actiu en algun lloc, a l'Europa central, normalment trobes que està sent finançat per una agència internacional d'algun tipus. És a dir, molt poques vegades té unes arrels profundament establertes a la societat. De manera que la societat civil és molt dèbil i no està mantenint un sistema polític viu. Semblen estar bellugant-se molt i molt ràpidament cap a la postdemocràcia, perquè la societat civil no li està injectant energia al sistema. Aleshores, arriba una cosa molt disturbadora, que és, tot començant amb Viktor Orbán a Hongria, alguns d'ells van descobrir el sentiment profundament nacionalista que podria ser utilitzat com una cosa que connecti a la gent d'aquesta part del món amb el seu sistema polític. Perquè hi ha hagut llocs on el nacionalisme ha estat importantíssim. Primer, a l'hora de lluitar contra l'imperi austro-hongarès i després a l'hora de lluitar o de resistir-se al comunisme soviètic. És a dir, que sempre hi ha hagut, d'alguna manera, un govern de fora. Ara ha arribat el moment de governar-nos a nosaltres mateixos i identificar la nació contra els estrangers ha esdevingut una eina encara més potent en allà del que ho ha estat en altres indrets. Doncs bé, tot seguint aquest punt, si els partits polítics xenòfobs han esdevingut els actors principals que qüestionen el neoliberalisme, aleshores no trobem la democràcia social en aquest debat en absolut. Per tant, qui portarà el neoliberalisme a la taula de negociació? Qui serà el contrapoder? Qui serà la contrapart necessària per fer aquesta reforma? Aquesta és una pregunta fonamental. Jo penso que la socialdemocràcia tenia 3 problemes. Primer, durant aquells anys tan importants dels anys 90 i al començament d'aquest segle, tot un seguit de moviments socialdemòcrates i també el Partit Socialdemòcrata als Estats Units van passar per un període en què sentien que no podien resistir-se al neoliberalisme. Varen acceptar gran part de l'argumentari del neoliberalisme en general, però també volien obtenir algun tipus de suport de les grans multinacionals que empenyien els programes neoliberals. I això ho varen veure als Estats Units, la Gran Bretanya, Alemanya i en d'altres països també, els països escandinaus també. I varen veure com els partits socialdemòcrates esdevenien cada vegada més neoliberals. Fins i tot en aquells indrets, com és el cas de la Gran Bretanya sota el govern de Blair, continuaven fent coses socialdemòcrates molt importants. El recolzament global a l'estat del benestar, era el Partit Laborista, per exemple, el que va introduir un programa per reduir la pobresa infantil que va tenir molt d'èxit. Preferien no parlar d'aquestes coses. No ostentaven. No deien, això és una cosa molt important que estem fent, estem intentant reduir la desigualtat. No. Ho feien, diguem, ja no és popular. Continuem fent-ho, però ho fem secretament. És a dir, que no intentaven copsar suport per les seves pròpies accions i li van donar tant de territori a la ideologia neoliberal. Quan va arribar la crisi l'any 2008, no varen ser capaços de dir us ho vàrem dir que passaria, si desregulem les empreses financeres, perquè ells compartien aquesta ideologia, especialment als Estats Units. Aquest va ser el primer problema. La socialdemocràcia va pujar-se al tren neoliberal just abans que el tren col·lisionés i s'esclafés. Segon problema, no és culpa de ningú, i és la idea que una de les 2 circumscripcions socials principals de la socialdemocràcia, la classe treballadora organitzada en el sector industrial manufacturer, ha entrat en declivi.
Durant la darrera part del segle XX, també l'agricultura va entrar en declivi. Abans hi havia milions de camperols, ara ja no hi ha camperols a Europa. Abans hi havia milions de treballadors industrials a Europa, ara en queden molt pocs. I això és el resultat d'un canvi econòmic i d'un canvi tecnològic. Però això significa també que la classe social fundadora de la socialdemocràcia i del socialisme i del comunisme senzillament s'ha convertit en una classe en procés de desaparició històrica. I això ha afectat els sindicats, les úniques institucions que la classe treballadora ha creat per si mateixa. L'única època, a veure, hi ha alguns grups protestants religiosos que podem dir que ve de la classe treballadora, però en general els sindicats són l'única creació social important de la classe treballadora. I els sindicats eren molt importants a l'hora de reunir o de portar a la classe treballadora a la política, ja es tractés doncs dels sindicats o dels treballadors catòlics, etc. I això ha desaparegut, històricament parlant. Les socialdemocràcies tenen una segona circumscripció important, que és una de més jove i que es basa en treballadors professionals, que es basa fonamentalment en persones orientats cap als serveis, normalment serveis públics, però no necessàriament. I mentre que la classe treballadora manual de les fàbriques del passat era conduïda principalment per una definició masculina del que necessitava el món, en l'època en què els partits socialdemòcrates depenien de la classe treballadora pels vots, eren bàsicament homes, perquè les dones de classe treballadora normalment votaven pels partits catòlics o els partits cristians, els partits socialcristians. I actualment les persones que treballen en el sector dels serveis són bàsicament dones. Hi ha un enorme canvi radical en tots els països actualment. I és que abans votaven cap a la dreta i ara voten cap a l'esquerra. La major part dels afiliats als sindicats, en la major part dels països d'Europa, excepte Alemanya i Àustria, cada vegada hi ha més afiliats i més líders sindicals que són dones. És a dir, que hi ha un canvi a la classe, a la base de classe, i un canvi, diguem, cap a una classe més orientada cap als serveis i un canvi de gènere que també s'està produint a les socialdemocràcies. I aquests dos grups han conviscut feliçment durant molts anys. Un està baixant i l'altre està pujant. Però el tercer factor que també està succeint és que la classe treballadora de la vella classe industrial masculina fonamentalment ha estat particularment vulnerable a l'atracció dels moviments xenòfobs. I en general, les persones, les vides de les quals són insegures i que més o menys sobreviuen mantenint un gran control sobre les seves vides, sovint tenen problemes a l'hora de mantenir relacions amb persones que els hi són estranyes, amb els estrangers. Prefereixen replegar-se sobre si mateixos i viure en el seu petit món perquè fora fa molt de fred i tenen molta por. I si aquest tipus de món no canvia molt, no hi ha cap problema. Però quan les amenaces que presenten els estrangers poden ser la Unió Europea o un àrab que viu al nostre carrer, si això esdevé un problema, això esdevé una prova política per ells. De manera que estem trobant cada vegada més... A veure, si l'únic suport als moviments xenòfobs fos la classe treballadora en declivi, seria un moviment molt petit, però reben suport de persones molt afluents també, de persones molt benestants també. Certament, la coalició socialdemòcrata ara té cada vegada més dificultats a l'hora de mantenir plegats aquests grups i cap d'ells se n'està distanciant. Evidentment, la situació podria ser pitjor per la socialdemocràcia si fos el grup creixent el que s'està posant en la seva contra i no el que està en declivi. Però això significa que la base social de la socialdemocràcia està esdevenint cada vegada més petita. I això què és el que deixa fora?
deixa fora a totes aquelles persones que no són ni treballadors industrials ni persones que estiguin en el sector dels serveis o de la cura. Totes les persones que formen part de la nova economia de serveis, molts dels quals, o alguns dels quals, poden tenir a persones molt benestants i afluents que estan encantats de votar pels partits conservadors. Són les noves classes mitjanes, però hi ha molts pels quals la vida és molt insegura, que tenen contractes molt precaris, i ells haurien de ser la nova circumscripció nacional per la socialdemocràcia. És molt difícil per a qualsevol. Les vides són precàries, els contractes de treball són precaris, treballen en empreses petites. Fins i tot si treballen per a grans multinacionals, normalment treballen en llocs de treball molt petits. I és molt difícil, aleshores, que els sindicats els arribin a ells. I normalment ni tan sols tenen l'estatus d'empleats, són normalment autònoms. I sovint no voten i viuen fora de la societat. I arribar a ells és molt difícil. Però la major part d'ells són joves, sí, són clarament joves, clar que sí. Són joves, clar. I viuen en condicions molt precàries. Tenen sentit d'identitat? Tenen un sentit de solidaritat que pugui unificar-se en un moviment polític? La veritat és que no tenim molt de coneixement sobre ells, perquè no s'ha fet gran recerca sobre aquesta gent. Jo sí que la Gran Bretanya... A veure, el problema a la Gran Bretanya de la precarietat és diferent del problema de la precarietat a Espanya, on el problema és un problema de treballs temporals. Nosaltres no tenim gaires treballs temporals perquè molt poca gent té un treball fixe. Per tant, no té cap mena, diguem-ne, de sentit crear nous contractes temporals, perquè tothom ja té contractes temporals. Però tenim un altre problema a la Gran Bretanya. Tenim l'autoexamen forçat. Per exemple, una persona que condueix un taxi per a Uber. Uber diu, tu no ets un empleat meu, tu ets un home amb un taxi. Només utilitzes la nostra plataforma per obtenir els teus clients i nosaltres t'exigim que treballis un cert nombre d'hores al dia i t'exigim que condueixis un vehicle que desplegui el nostre nom, però no ets un empleat. Si tens un accident, no és problema nostre. No tindràs cap mena de pensió, ets un empresari, però treballes 48 hores al dia per nosaltres. La resta de la setmana pots ser emprenedor. I aquest tipus de força laboral està creixent a la Gran Bretanya. En la major part dels països són autònoms que no tenen empleats. No són petites empreses, són individus. I aquests autònoms sense empleats són un grup en declivi. És una cosa que venia de la societat clàssica. Però a la Gran Bretanya, en d'altres països, als Països Baixos, de fet estan creixent com a part de la nova precarietat. I aquestes persones comencen a organitzar-se. És molt difícil, perquè no tenen un lloc de treball. Habitualment treballen amb el lliurament de coses. Es belluguen, però és difícil saber qui és qui. A vegades se'ls obliga a portar un uniforme i aleshores es poden trobar. Però comencen a trobar maneres de reunir-se. I han creat un sindicat. Però no és acceptat com a dins del moviment sindical principal i té molts pocs recursos. I una cosa similar a això està passant a la resta del món, però són un grup dificilíssim d'assolir perquè són precaris i són invisibles i no s'uneixen en fàbriques de la manera que ho podia fer la classe treballadora industrial per demostrar la seva solidaritat. I les xarxes socials són una bona manera de trobar-se. I és un dels beneficis de les xarxes socials, una de les coses bones que està fent. Els permet crear plataformes i l'empresa no pot trencar la seva reunió perquè la reunió s'està celebrant a l'internet. És a dir, que trobar maneres d'organitzar aquests grups i de viure amb una identitat política, aconseguir crear un moviment sindical que es connecti amb d'altres treballadors és una de les coses més importants que podem fer per tal de reduir la desigualtat en el futur. Molt bé. Un tema final abans d'obrir el col·loqui.
Un dels grans debats que tenim actualment és on col·loquem la voluntat política i el poder polític. On col·loquem la sobirania? I abans estàvem comentant que en el món acadèmic i en el debat acadèmic hi ha el debat sobre recuperar l'Estat per tal d'enfrontar-nos als desafiaments de la globalització, és a dir, la tensió entre l'Estat, que és un conflicte que vivim aquí, en primera persona a Catalunya. Sabeu que hi ha una gran exigència, una gran demanda de tenir el nostre propi estat català. Doncs bé, és això antiquat? Doncs voler tenir un estat per resoldre els nostres propis problemes? La solució hauria de venir d'institucions globals que no tenen legitimitat en termes de democràcia? Com resolem tots aquests dilemes? Doncs bé, aquest és el problema central. Quan l'economia esdevé cada vegada més global i la seva reglamentació exigeix d'acció internacional. Però la democràcia està limitada al nivell de l'estat-nació a nivells inferiors, de manera que la democràcia no pot arribar al nivell que ha d'arribar. I aquí has de destruir el nivell global i tornar al nivell de l'estat-nació, que ha establert barreres comercials contra altres estats-nació i no són molt amistosos els uns envers els altres, com el meravellós exemple que tenim de la història dels anys 1920 i 1930, que no és el període més brillant de la història europea, o intentem construir institucions que vagin més enllà de l'estat-nació. I la construcció d'aquestes institucions és ja de per si difícil, però si aquestes institucions han de ser capaces de tenir poder democràtic, aleshores la gent ha de poder identificar-se amb elles. I, a veure, la meva visió com a persona, entre cometes, d'una persona, entre cometes, moderna, és una persona que tingui tot un ventall d'identitats, com aquestes matriusques russes, saps? Aquestes nines russes dins de la qual hi ha una altra nina i una altra nina i una altra nina. Jo em veig així, a mi mateix. Visc a la ciutat d'Oxford i soc habitant de la ciutat d'Oxford, soc resident de la ciutat d'Oxford, soc un admirador del seu equip de futbol i és aquí on visc la meva vida. I jo no tinc a Catalunya per identificar-me, perquè per mi és una regió... Jo no tinc una regió amb la qual identificar-me perquè és una regió anònima, la regió on visc, però em puc identificar amb ser anglès, amb Anglaterra, que és diferent de ser britànic. Per exemple, si juga Anglaterra contra Escòcia, jo sóc anglès, no sóc escocès. Per altra banda, sóc ciutadà del Regne Unit. Però el que és molt i molt important per mi és el fet que sóc europeu. I aleshores m'agrada pensar que també sento solidaritat envers la resta del món i recolzo organitzacions benèfiques que fan feina arreu del món. Els pots tenir tot un seguit d'identitats. I rivalitzen les unes amb les altres en un moment donat, però poden treballar plegades. I és aquí on jo tinc problemes amb vosaltres espanyols. Perquè sembla ser cada vegada més difícil acceptar aquests diferents nivells d'identitat. Aquesta és la primera passa, diguem. Però ara bé, saber com invertir un compromís i una passió en tots aquests diferents nivells és el problema. És a dir, com aconseguim perquè, mireu, de fet, no des de fa gaire temps, des de fa uns 200 anys, potser una miqueta més de temps en alguns indrets, els governants ens feien identificar-nos amb el seu estat-nació. Aquests estat-nació són coses que canviaven de fronteres. Això no és gaire veritat a la península Ibèrica, És a dir, les vostres fronteres no han canviat gaire, una miqueta amb França, suposo. Però la resta de nosaltres hem tingut fronteres que han canviat tota l'estona. Les fronteres actuals del Regne Unit són de l'any 1922, és a dir, que jo dic soc britànic. Molt bé, jo era britànic, si jo hagués dit soc britànic al 1900, és molt diferent de dir soc britànic en l'actualitat. És a dir, que les fronteres i els estats-nació no existeixen fora de la realitat, són constructes, són artificials, però han funcionat
durant tant de temps, i els governants ens han fet creure això durant tant de temps, que és una cosa que és molt i molt potent dins del nostre interior. Però podem desenvolupar identitats que siguin més profundes i que parlin més de les necessitats locals, i hem d'intentar desenvolupar, doncs, identitats que vagin cap enfora, almenys a Europa. Nosaltres, he de dir vosaltres, perquè jo he deixat de ser de la Unió Europea, tenim un nivell on hi ha un Parlament, hi ha tribunals de justícia, hi ha institucions que es parlen mútuament i que tenen relacions estretes a nivell mutu. Fa un segon jo deia que molts treballadors de l'antiga indústria manufacturera estan votant per partits xenòfobs. A la Gran Bretanya, doncs, els sindicats estan ferotgement oposats al Brexit perquè ells tenen molt més públic amb la Comissió Europea del que tenen amb els parlamentaris britànics i volen tenir una influència més gran, i això ho poden aconseguir a través d'Europa, i han treballat molt durament i sense èxit per oposar-se al Brexit entre els seus afiliats. Però hi ha un problema de com construir les identitats i les lleialtats que van més enllà de l'estat-nació. Però a menys que fem això, no serem capaços d'assolir aquesta economia global i continuarà sent governada per unes poques grans multinacionals. Gràcies per compartir els seus pensaments amb nosaltres, gràcies per compartir els seus diagnòstics i les seves noves propostes. Gràcies a tothom. Obra social La Caixa, l'ànima de la Caixa.